Doncs mira, plantegem un tema que tingui importància social i aleshores, quan decidim quin tema treballarem i què volem dir, comencem a fer el guió per grups, al principi per grups i després posem totes les idees en comú. Es genera un debat, crec que és molt important, per aprendre a escoltar els companys i també per poder expressar les nostres idees. Un cop acabem aquest procés, que dura uns 2 o 3 mesos, preparem les escenes al llenguatge visual per poder... on posem la càmera i on la deixem de posar, que també és molt important perquè ells veuen el poder que té de decidir què farem amb la càmera, on posarem l'èmfasi i on no. I després iniciem el rodatge amb els actors, amb tot l'attrezzo i tot el vestuari que necessitem, i després l'editem. Bé, les competències bàsiques que obtenen són de caire lingüístic, principalment, i després saber treballar en equip, aprendre a aprendre, és a dir, reflexionar sobre el que s'està fent i aprendre a fer, i també, diguem, puguem aprendre a saber què vols dir i com ho vols dir. A veure, és molt important aprendre a veure imatges i analitzar-les. Això és molt important. Però penso que el fet de ser creadors d'imatges, és a dir, ser conscients del poder que tenen a l'hora de posar la visual en un lloc i un altre, també els fa conscients que la gent que fa informatius o la gent que fa documentals o la gent que fa pel·lícules també té aquest poder. I per tant ens poden transmetre el que ells vulguin, que no ha de ser necessàriament cert. Aleshores és important que ells prenguin aquesta consciència i aprenguin a analitzar. Des d'aquest punt de vista, ser creadors els dona un plus de coneixement.